en produir-se els fets de 1936. Jo aleshores ja era de l'esquerra, perquè ja vaig fer un llibre abans que se'n deia el 6 d'octubre, que era un elogi de companys, dient que ell havia fet l'únic que podia fer, que era salvar la dignitat de Catalunya. I la prova d'això, deia, després va ser elegit amb el mateix programa amb el que es va aixecar l'any 36. La plataforma era vàlida, era una plataforma de dignitat. Tots els que van presentar-se a les eleccions defensaven ara el que havia fet el 36, encara que hi haguessin persones que estaven en contra. I és aleshores quan es va produir el cop d'estat del Franco i es va constituir a Barcelona el comitè de les milícies antifeixistes. Per ser membre d'aquell govern o d'aquella institució es necessitaven dues coses. Una, ser un home polític d'una certa categoria, però l'altra era ser valent, perquè era molt exposat ser membre. Els anarquistes vivien en una època d'exaltació incomparable, de cosa inexplicable en la psicologia humana, i allà vam ser elegits 4 representants, que en podríem dir de la petita burgesia, i els de l'esquerra vàrem ser 3. Posaven el comitè en nom de l'esquerra? Érem 3. 3. Jo. Sí. Un que es deia Fàbregas, sí, i un altre que es deia Pons. En Tarradellas també hi era, però ell representava personalment en Companys. És important que us digui ara el que va passar. Com sabem, naturalment, hi va haver els primers dies assassinats totalment imperdonables. En Companys, que era un home valentíssim, que estava disposat a tot moment a jugar-se la vida, va venir un dia el comitè del Vinícies, que estàvem al Nàutic, l'Institut Nàutic, amb una immensa taula rodona. Tots estàvem allà sentats, asseguts, i els anarquistes portaven les granades de mà i les metralladores al damunt de la taula, i nosaltres hi anàvem sense agafar-me, perquè era així com teníem entès que ho havíem de fer, i en Tarradellas arribava fins a l'extrem d'anar-hi amb camisa i corbata, que era l'única camisa i corbata que hi havia a Barcelona. Jo hi anava amb aquell vestit meu de la Sara dels vestidets, que era aquella cosa de mariner. I un dia va venir Companys. A l'arribar a ell, els de l'esquerra es van aixecar drets, i els d'Acció Catalana, que també tenia un representant, es van aixecar drets, i els comunistes i els anarquistes van quedar allà. No, comunistes no, només hi havia un representant llavors, que era el Suc. I va dir, si continueu així, fent vessar la sang d'innocents, els rius de sang se us emportaran. I els anarquistes es miraven entre ells, no sabien què fer. I va dir, heu de deixar de fer aquests assassinats. I se'n va anar. I van dir que no torni a venir més aquest home, que el matarem aquí mateix. I li vam avisar al Companys, president, no vulgueu, torneu. I va tornar una altra vegada, que va ser encara més fort que abans. Esteu perdent la guerra, esteu assassinant innocents, esteu creant un ambient que no podrem superar. I finalment va marxar i va dir... Però llavors ja es va canviar el comitè de milícies i ja es va formar el govern de la Generalitat amb l'entrada d'anarquistes. Va continuar els assassinats, però ja en aquella proporció que els primers dies, i per tant ja era una situació diferent. I és llavors que jo em van anomenar què volia ser jo, quina conselleria volia. I això vaig dir, i això sí que és una intuïció molt, crec jo, molt afortunada. Vaig dir, mireu, jo crec que s'ha d'organitzar un sistema de propaganda. Encara que fins a llavors no hi havia hagut cap sistema de propaganda
de tipus democràtic. Només hi havia hagut una mica semblant a Mèxic. I crec que també, em sembla que era Turquia, un lloc que hi havia un govern més o menys democràtic, però que no era feixista. La cosa de la propaganda era més aviat feixista i comunista. Els feixistes feien ministeris de propaganda i els anarquistes en deien, els comunistes en deien agiprop, agitació i propaganda, però no s'atrevien a fer un ministre. Per tant, jo vaig dir no, ha de ser un comissariat, perquè també tindrà l'avantatge que podrà ser més estable, perquè només dependrà de tu, de Tarradellas. I aleshores vam numerar 2 subcomissaris. Un que era en Graner Barrera i l'altre que era en Carbó, l'anarquista Carbó. En Graner Barrera era del SUC, però era un home molt intel·ligent i molt acceptable. I en Carbó era un anarquista típic que no feia res, només apoyar el que volia. I aleshores jo vaig plantejar el problema de com tractar-los aquests dos. Els tindrem el mateix xou que jo. Però era impossible discutir cada mesura. De manera que jo vaig tirar pel dret i vaig fer el que volia. Ara, esclar, eren coses que estaven bastant fetes. I fins a cert punt, en Graner Barrera es va donar compte que ell no podia fer res ja, que si per cas feia nosa, i va dimitir del càrrec. I va haver un altre que es deia Antoñejos, que aquest era un soldat, no sé si era tinent o capità, però tampoc es va trobar bé, perquè un punt volia fer una cosa, es va trobar que era feta, no? I tampoc també se va anar. I el Carbó era un home ja gran, un filòsof, una mica d'estar per casa, però ell el que volia era... I es va quedar tota la guerra fent de representant de la CNT, però realment no va influir per res. I llavors sí que efectivament va fer una tasca bastant important, perquè tenim una llibertat total. I en aquest sentit en Tarradellas sí que va portar-se molt bé amb mi, perquè em va dir, tu tira el dret, ves fent. Mentre estigui bé i sigui una cosa més o menys acceptable, jo firmaré totes les factures que vulguis, perquè jo no volia fer una cosa burocràtica. Havien de venir especialistes allí, havien de venir cineastes, dibuixants, escriptors, gent que tingués una feina, no buròcrates. Jo mateix no tenia cap nomenament oficial, encara que va sortir un decret creant el comisariat de propaganda i fent-me a mi comissari, però jo el que em tenia menys en compte era que podia ser un funcionari que després tingués una jubilació, llavors teníem una il·lusió de guanyar la guerra, i efectivament va ser una cosa que va resultar brillant històricament parlant. Ara d'això se'n parlarà. Sembla que hi ha una persona que està fent un llibre dedicat exclusivament al comissariat de propaganda, de manera que això ja sortirà. Ara anirem, doncs, a fer el que jo vaig poder fer als Estats Units.